Aquest mes de març es compleixen 4 anys de la inauguració de la gespa artificial del camp de futbol del Centre Esportiu El Molí. Aquesta actuació va suposar una important millora per a les instal·lacions esportives del nostre municipi, així com l'impuls definitiu per al Club de Futbol Miramar. Cal recordar que en 2010 el nostre club de futbol estava integrat per al voltant de 30 futbolistes, distribuïts en només 3 equips. Avui, 4 anys més tard, són més de 100 els jugadors que formen part del club. Amb el recolzament i patrocini de l'Ajuntament, en l'actualitat el Club de Futbol Miramar s'ha convertit en un dels clubs esportius de referència en la comarca. De fet, integra equips des de categoria querubí fins a amateur masculí i femení, aquest últim el més important de la comarca i molt prop de l'ascens de categoria. Les obres d'instal·lació de la gespa artificial es van iniciar en octubre de 2009 i van suposar una inversió de 480.000 euros, finançada conjuntament entre la Diputació de València i el nostre Ajuntament. Miramar va ser un dels 9 primers municipis de la província de València i el primer de la Safor en adherir-se al programa d'inversions Sona la Dipu. Fa 4 anys des que es va fer la inauguració del camp de gespa artificial i veure que en aquests 4 anys la inversió que es va realitzar ha sigut rentable pel poble, perquè en un principi n'hi havia sols 3 equips de futbol i en aquest moment estem parlant de que n'hi ha 8 equips federats. La gent de Miramar no ha tingut que anar-se en les pobles de la comarca a poder jugar al futbol, sinó que la tenen l'escola del grup de futbol Miramar així en la localitat. Hem apoyat en tot moment a la Junta Directiva perquè això poguera arribar a bon terme i pensem que francament ha sigut un èxit. Ha estat una inversió ben utilitzada per part de la gent de Miramar. En principi el que busquem en aquest moment és arribar a poder tenir equips en totes les categories perquè un xiquet que pugui començar en l'escola de futbol pugui acabar en amateur tot el seu cicle de futbol.